L'Eliana va tornar a ser una parada molt important de la Mostra Internacional de Cinema Educatiu 2018 i més de 1.500 escolars de la localitat participaren de les diverses activitats que estaven programades al voltant de la mostra. A les projeccions se sumaven una sèrie de tallers per donar a conèixer als més joves la cultura del cine i les diverses formes de narrar de forma audiovisual. MICE és un projecte educatiu que transmet coneixements i valors del llenguatge cinematogràfic i que utilitza el valencià com a vehicle transmissor, perquè per a la regidora d'Educació, Eva Santa Fe, es va mostrar molt orgullosa de la participació del municipi ja 3 anys consecutius. Incorporem coses noves, crec que és el tercer any i ja tocava anar ampliant un poc el que és el contingut per a que els alumnes que vinguin a veure les projeccions, a banda de veure cinema, entenguen que hi ha darrere del cinema. I això ho anem a intentar aconseguir, tenim poc de temps, però en uns tallers formatius, us puc nomenar alguns, taller de nines de paper, un taller d'educomunicació, taller de narrativa audiovisual, vull dir, n'hi ha molts tallers. Esperem que això servisca per a enriquir este festival, que ja de per si té la importància que té, però sobretot per a que els nostres alumnes jovens s'impliquen un poc en la cultura de la imatge, en l'aprenentatge audiovisual i en tindre un criteri propi per a poder comprendre millor les coses. Ana Grau, tu eres la coordinadora de la MICE a l'Eliana. Prop de 30.000 alumnes van a participar a la MICE enguany. Estem parlant de xifres rècord i és que la MICE cada any va sumant més coses. Este año tenemos 14 sedes, desde el norte, desde San Mateo hasta el sur, Callosa del Segura, y la verdad es que estamos súper contentos porque cada vez se van sumando más sedes, participan más niños y la verdad es que apostamos porque la cultura de la imagen no se quede como vamos a ver una película, sino qué hay detrás de esa película, el equipo de gente, cómo se produce, cómo se crea y sobre todo qué mensaje quieren dar al mundo. D'altra banda, Josep Albiol, director de la MICE, va explicar que cada edició de la Mostra Internacional de Cinema Educatiu va progressant any a any i va destacar el creixement en aquestes 6 edicions. A més, Albiol va celebrar que en aquesta mostra ja s'ha convertit en la més participativa del món i l'ampliació de les categories i sedes. Estava entre els 5 festivals més importants del món educatius. Actualment som, per xifres demostrables, el festival més gran del món educatiu. Estic molt pagat, de fer-ho des de València i en valencià, fer-ho des de la nostra comunitat i per a tot el món. Hem arribat des de pobles tan menudets com a de los Olmos, de 300 habitants. Tornem a ser l'Eliana, que va ser el primer poble que se va apuntar, va ser un punt d'inflexió molt important. Va ser l'Ajuntament de l'Eliana qui me va proposar la primera reunió i per la qual la MICE va emprendre aquest camí d'èxit que va ser treure-la de València, descentralitzar-la de València. I és una cosa que sempre ho diré. Va ser l'Eliana la primera que va fer aquesta proposta i gràcies a aquesta proposta la MICE s'ha pogut fer gran.